Senyora Gibert, té la... No, breument, perquè em penso que abans no ens hem explicat bé. Nosaltres no ens... O sigui, no ens estem desresponsabilitzant dels treballadors. El que diem és que no jugui amb els llocs de treball i es responsabilitzi només una part. Nosaltres heredem un sistema, heredem no, nosaltres no estem a govern, hem pactat per una qüestió concreta, però què ens passa? Estem intentant gestionar un sistema que sí, malgrat els eufemismes, s'han passat a gestió i a provisió privada, efectivament, generant beneficis amb butxaquetes privades al final. És que serà un eufemisme perquè és un terme polític ampli. Quan parlem de privatització, entenem gestió i entenem en provisió. Per què? Doncs perquè hi ha un beneficiari. El que diem és no posin els treballadors en contra o a favor d'una altra causa, reparteixin les responsabilitats. Nosaltres estarem al costat dels treballadors, però estarem al costat dels treballadors per exigir responsabilitats a l'administració i també per exigir responsabilitats als propietaris i als inversors del capital risc, que és el capdavall propietari de l'Hospital General. Per tant, les responsabilitats han de ser compartides i això és l'únic que volíem explicitar. L'altra cosa que volíem dir. Senyora Susana, vostè em diu, tota la problemàtica que veu la CUP. No, tota la problemàtica que veu la CUP, no. Els milions d'euros que s'han gestionat cap a gestions privades. I els increments que hi ha hagut en llistes d'espera. I el sofriment i el dolor que això genera. És que sembla que no trepitgen la sanitat pública a vegades. Jo de debò els hi dic. No, és que... No, perquè vostè ha intentat menysprear el meu argument, el que jo... He aportat moltíssimes dades dient, la CUP tot ho veu malament. No, és que parlem d'un tema molt seriós i llavors aportem tot el que sabem i tot el que coneixem. Per tant, no la CUP tot ho veu molt problemàtic, és que és problemàtica la gestió de la salut pública que s'ha fet en aquest país. Gràcies, senyora Pellicer, per al·lusions i tanquem. Si l'heu ofès, no la volia ofendre. Jo ho veig d'una altra manera i veig que aquests diners que vostè veu que s'han tirat, s'han prestat uns serveis. I per tant, hi ha hagut gent beneficiària i per tant, a part de que l'empresa hagi guanyat més o menys, hi ha unes persones que se'ls ha ofert un servei, que és el que deia l'alcaldessa. No ho volia dir d'aquesta manera, no ho sé, potser no em sé explicar tant com vostè, ho sento.